Silang naya si Ate Sinisi. Siya tuloy ko siyang tutuwa. Vaig tenir molta sort, li asseguro, perquè em va ensenyar la tècnica que tothom coneix. Quina és aquesta tècnica? La tècnica d'un tenor és que, en un cert punt de la veu, ha de cobrir-la. Tothom, tant homes com dones, té aquests famosos punts entre la primera i la segona octava i al final de la segona. No pots obrir i fer... Has de fer... I això ha de convertir-se en una cosa normal, natural. Has de cobrir la cançó per poder donar la mateixa nota quan puges. Has d'obrir i cobrir, obrir i cobrir, obrir i cobrir, sempre depenent del que cantis. Quan estàs cantant i veus la nota al pentagrama, t'has de dir mentalment, aquesta la faré així. I automatitzar això no és fàcil. No és fàcil si no tens un professor com vaig tenir jo, que era tenor. Cada vegada que em deia, obre aquí i cobreix aquí, i jo deia, no puc, m'ofegaré, és impossible, em deia, no, no, escolta, i ho feia ell. I pensaves, si ell ho pot fer, jo també. També sóc un home. I a poc agafes una confiança total en el professor. Amb els anys vas entenent on val més cobrir i on val més obrir. Això.
Ya la llevo enseñando de varios días atrás y bueno, y el agudo ese cada vez me sale mejor. Antes me salía muy rajado, incluso no llegaba. Pero... dice la canción. Sunset.